Hola a tots i a totes, com esteu? Bé, avui farem una manualitat de la primavera, farem una flor. Us dic el que necessitem, mireu. Necessitem o un pal d'aquests típics del metge, que són així com de gelat o del metge per quan et miren la gola. I si no en teniu com jo, doncs agafeu un tros de cartró, jo he agafat això, que era d'una capsa d'unes bosses de plàstic, i he agafat això i ho he obert per aquí, vale? Després necessitem, doncs, papers, necessitem colors, rotuladors o llapis o el que vulgueu. Tisores, jo tinc aquestes, que com veieu tenen com la forma així, i també tinc les normals, vale? I després llapis, goma, pega i geometria. El primer que hem de fer és agafar el tros de cartró, vale? I dibuixarem aquí en un tros que estigui llis, doncs el palet que us he dit com de gelat o del metge, doncs el dibuixem, vale? Ho faig i us ho ensenyo. Mireu, veieu? Més o menys. Què fem? Doncs el pintem. Jo el pinto de color verd. Mireu, veieu? Després agafem un rotulador negre, que se m'ha oblidat dir-vos abans, i resseguim al voltant del palet. Així. Tanquem el rotulador i ho retallem. Ja ho tenim. Veieu? Molt bé. Llavors, això ho guardem aquí un costadet i agafem un full. Vale, què hem de fer en aquest full? Doncs aquí hem de fer les fulles de la flor que farem. Vale? Jo en faré 6 fulles. Llavors, què faig? Doncs dibuixo, ara us ho ensenyo. Dibuixem al mig un cercle, més o menys, no cal que sigui perfecte, Vale? I fem les 6 fulles de la nostra flor. Per si de cas fem una altra, per si de cas. Molt bé. Doncs ara el que hem de fer és pintar-les. Llavors, com ho pintem? Doncs jo us preguntaré, la primavera, quins colors, si vosaltres penseu en la primavera, quins colors us venen al cap? Doncs anem a pensar. Jo utilitzaré rosa, què fem ara? Doncs pintem les flors, les fulles de la nostra flor. La següent. Bé, com que el color rosa s'assemblava molt al color lila, he canviat per color vermell. Vale? Per últim agafo color marró per pintar l'última fulla. Bé, ja ho tenim. Jo ho he pintat una mica així més ràpid per avançar, però vosaltres podeu pintar amb rotulador si voleu i pinteu doncs
poc a poc i que quedi molt ben pintat, vale? Ara agafem el rotulador negre i repassem totes les fulles de la nostra flor, vale? I ara seguim. Bé, ja ho tenim i ara què hem de fer? Doncs agafem les nostres tisores i ho retallem. Bé, un cop tenim ja aquí les fulles retallades, agafem un full qualsevol i fem un cercle una miqueta gran, és a dir, una miqueta més gran que el que havíem fet abans amb la flor, i el retallem. Vale, aquest cercle l'utilitzarem, posarem aquí un full per no embrutar, vale? Aquest cercle l'utilitzarem per anar enganxant una a una a sobre, com vosaltres vulgueu. Aquí, per exemple, no cal que utilitzeu les 7 fulles, podeu utilitzar 6, vale? I les enganxem a sobre del cercle, de la rodona que hem dibuixat, vale? Que no se'ns hagi enganxat. Bé, així, vale? Llavors ara, què fem? Cartolina, agafeu cartolina, si no en teniu, agafeu un full normal i ho pinteu. Jo com tinc cartolina, doncs utilitzaré cartolina. En aquest cas és de color lila. Què faig? Veieu que abans us he dit que tinc aquestes tisores, veieu? Mireu, així. Si no, vosaltres amb les tisores normals li podeu donar la forma que vulgueu o fer una rodona normal i corrent, vale? Llavors jo dibuixo més o menys mireu, queda aquesta forma. Agafo la meva flor, agafo la pega, molt bé. Mireu, jo per casa he trobat aquestes enganxines com les de l'altre dia amb la inicial del meu nom, és a dir, la Y de Yolanda. I el que faré serà agafar una d'aquestes, per exemple, agafaré la groga i trauré la paret i la posaré al centre. Si vosaltres no en teniu això, vosaltres podeu agafar un paper, dibuixar la vostra inicial i l'enganxeu. La retalleu i l'enganxeu. Vale, ara. Bé, ara agafem el palet que havíem fet, vale? I el posarem, doncs, per exemple, aquí. Ben fort. Veieu? La nostra flor de la primavera, però així queda una mica... li falta alguna cosa. Bé, què farem nosaltres ara? Agafarem el rotulador negre i li posarem aquí un títol, és a dir, per exemple, lletra lligada i amb molt bona lletra, a poc, posarem vale? Els colors de la primavera. I què fem? Doncs a cada fulla li escrivim el nom del seu color. Per exemple, comencem per aquí. Un
color és aquest? El verd. Doncs va. Mireu, com veieu, aquí tenim la nostra flor. Podeu utilitzar els colors que vosaltres vulgueu, ho podeu fer amb rotuladors, ho podeu fer com vulgueu. Jo he fet aquest, però hi ha molts colors, ja ho sabeu. Heu de posar els colors que la primavera vosaltres us vinguin al cap si penseu en la primavera, ¿vale? Us ho ensenyo així millor. Mireu. Oh, que xulo. Heu d'anar fent voltes, tiquití, i ja els teniu. Molt bé, doncs ja està, ja hem acabat. Espero que us hagi agradat i espero poder veure el resultat de les vostres flors de primavera amb els colors, sí? Res, us envio uns petons molt grans, una forta abraçada a vosaltres, als papes i a les mames i molts ànims, que ja queda poc, vale? Adeu!